Soc la Patrícia McGill Ferrari i vaig néixer fa la tira d'anys en un país petit com un cigró. I ara visc en un corral, d'un castell, d'un poble diminut com una puça, Florejacs. I des d'allà vaig amunt i avall explicant històries, contes, llegendes, perquè sóc narradora oral. I pertanyo a una associació, la Faula. La Faula, Associació Catalana de Professionals de la Narració Oral. I amb la Faula hem decidit posar el nostre granet de sorra en aquest homenatge. I el meu de granet és per a la Carme Soler Vendrell. I què us he d'explicar jo de la Carme Soler Vendrell? Doncs, en primer lloc, que és una il·lustradora, però és moltes més coses, que va néixer a Barcelona l'any 1944. I no us vull explicar que el seu primer llibre va sortir l'any 1968, ni tampoc no us vull explicar que ha il·lustrat i escrit també centenars de llibres després d'aquell primer, ni que ha guanyat innombrables premis. Això no us ho vull explicar perquè probablement ja ho sabeu. Vull parlar-vos de com forma part de la meva vida i de per què forma part de la meva vida. I he estat uns dies preguntant-me a veure què era exactament, i hi ha dues raons per les quines jo crec que forma part de la meva vida d'aquesta manera. Una és per la seva llibertat a l'hora de canviar d'estil, que fa d'això el seu segell personal. I l'altra, i més important encara, pels ulls dels seus nens i nenes. Perquè en els ulls d'aquells nens i nenes ho podem veure i podem sentir milers de coses que diuen. I a vegades, quan mirem ulls de nens i nenes del carrer o d'alguna notícia a la televisió, doncs potser ens recorden aquells que ella ha dibuixat o ha pintat. I hi ha una història que també, una història seva, que em fa pensar en ella també, que és aquella història de la roca, que no us explicaré ara tampoc. És la història d'una nena que es diu Marina. La Marina, cada dia de la vida, s'aixeca, es lleva i surt a donar de menjar als conills. Després torna a casa, pren una torrada, pren un got de llet i torna a sortir amb el seu gos, el Menut, a pasturar les vaques. I mentre està pasturant les vaques, va a veure la seva roca. La roca, aquella roca, ella la coneix del tot, li coneix totes les curves, tots els angles, fins i tot les ombres. I cada dia la visita i cada dia es pregunta quin secret tindrà amagat aquesta roca. Però un bon dia s'ha despertat, ha anat a veure els conills, ha pres la torrada, la llet, ha agafat el seu gos, ha anat a pasturar les vaques i de sobte, quan va a visitar la seva roca, la roca no hi és. I ella la busca. No us explicaré tota la història. Només us diré que la troba. La troba en mans d'un home que li està descobrint el secret a la roca. A partir d'aquell dia la Marina es passeja, camina per tot arreu, mirant totes les pedres i preguntant-se quin secret guardarà cada pedra dins seu. I jo m'imagino que la Carme Soler Vendrell, quan mira els ulls d'un nen o d'una nena, s'imagina o es pregunta quin secret guardarà a dins aquest parell d'ulls.